La mostra va sorgir perquè teníem en el cap fer un projecte singular, original, per al nostre poble. Teníem una inquietud i era nugar el nom de Xirivella a algun projecte cultural, pues això, que poguera ser orgull del poble, que d'alguna manera llevara una imatge reputacional de ciutat dormitori, però no trobàvem el què. Tenim una escola de teatre i entre els professors i jo mateixa pues ahí se menjàvem el coco, ¿no? A veure. Els dos professors de l'Escola Municipal de Teatre d'aquella època i el director de la Casa de Cultura, Sant Fran, estaven parlant de l'escola, del teatre, amb molta passió, amb moltes ganes, i els dos professors tenim una companyia de teatre que feia teatre de clown. Parlàrem de que apenas n'hi havia coses, festivals, mostres, activitats entorn al món del clown i diguérem per què no pot ser que Xirivella agafi aquesta tasca tan bonica. Ho recordo perfectament. Un dia, en les columnes de l'Ajuntament, en una d'aquestes xerrades, el Sant Fran diu «Pallassos». Perfecte, Sant Fran. Parla en Rafa Corbalán, que era el regidor de Cultura, i Sant Fran ha pegat en el clau, poseu en marxa. Hi havia molts festivals a Espanya de tot tipus, però especialitzat en el que era la figura del pallasso estava Cornellà, que ho feia de forma bianual, és a dir, cada 2 anys feia el festival. I aquest va ser d'entrada el nostre referent, no? Però nosaltres diguem, 2 no, cada any tenim que fer una mostra. Era una cosa simpàtica, una cosa que podia estendre's a tot el poble, que anava a participar tota la gent, famílies, menuts, majors, i sobretot anava a donar molta felicitat, molta risa, molt d'humor, i per tant era una aposta claríssima, no n'hi havia dubte. Valoràrem que el món del clown tenia moltes coses que aportar no sols a les arts escèniques, sinó també a la societat, a les persones en general. En principi va ser una mostra modesta per al pressupost i per a la proposta que va ser pràcticament d'un cap de setmana una miqueta més llarg. Fueron principios pues muy emocionantes porque traer a Xirivella la risa, el espectáculo, la sabiduría de seguir andando. Jo quan tenia 2 anys no me recorde de res, però sí que he vist fotos de la mostra i jo en braços de ma mare, una xiqueta així. Se trobàrem en que la resposta era molt bona. La gent tenia ganes de veure espectacles on l'humor i la rialla era el més important. La xocolata que se feia en la cloenda i les cues, perquè al principi n'hi havia moltíssima gent. La resposta del públic va ser tan interessant i tan gran que jo crec que ha sigut el que ens ha mantingut sempre en el repte de el pròxim any tenim que fer i a més fins avui, que portem ja 25 anys. Que un payaso és el payaso de circ, el típic que fa tonteries, però també un payaso, el payaso de la mostra, per exemple, és un payaso que també pot ser un payaso intel·ligent i n'hi ha molts tipus d'humor. El payaso excèntric, el payaso musical, el payaso més tradicional, el payaso més, anem a dir-li, canyero i crític. Pallassos te fan riure, però també hi ha espectacles de pallassos que te fan plorar o que te fan... o que te dicen un poc inquiet, no? El clown, quan és a escena, sols vol 2 coses. Una, que el públic l'estime, i una altra, que el públic riga amb ell. La nariz es la máscara más pequeña del mundo, que es capaz de quitarnos otras máscaras. Qualsevol humor no val, és a dir, té que ser un humor de vegades crític, de vegades d'entreteniment, però fonamentalment un humor compartit, no? I jo crec que la mostra ha consolidat això, ha aconseguit que la rialla, el riure's en família, el riure's en amics, en colla, en veïns de l'escala, que potser feia temps que no es parlaven i a través de la mostra s'han trobat en un lloc, en la plaça, i s'han rit junts i han descobert que són persones que poden conviure.
Jo com a director i responsable em sent molt orgulloso de que sempre la mostra ha estat vinculada a l'educació i a la solidaritat. Des de la primera edició s'ha treballat de forma conjunta, almenys per a sensibilitzar, amb Pallassos Sense Fronteres i amb Pallassos Hospital. La mostra educa, i educa en molts valors pedagògics. L'exemple més clar està en la mostreta. Tot el públic infantil i de primària dels col·les de Xirivella passen per ella i, per tant, s'està educant en valors de solidaritat, de tendresa, tot el que comporta el món i la figura del clown. I venia jo amb meus pares així de xicoteta, ara que veig els xiquets també, que tenien l'edat que tenia jo, pues, em fa moltíssima gràcia, moltíssima nostàlgia, perquè és com, jo què sé, les generacions que m'han passat i pues, això, l'amor en comú que tenim per la cultura, per el teatre, per la mostra. Molts xiquets igual no anirien al teatre si no se crea aquesta cultura, aquesta necessitat. Avui per avui, a les escoles de Xirivella és una activitat més. Forma part de la programació general anual de les PCAs que se treballen als centres. Per tant, no hi ha centre escolar a Xirivella que quan arribi el mes de novembre no sàpiga perfectament que té una cita a la mostra de pallassos. La mostra ha generat al seu voltant una sèrie d'iniciatives que ningú s'ho podia imaginar. Existeix una escola de pallassos, tenim a la biblioteca una secció local especialitzada en el món del clown, tenim una associació que es dedica a la risa i la teràpia, la risoteràpia, i tenim un grup de dones clown. Nosaltres rebem molt de la mostra perquè en realitat tot el que siga recolzar el món del clown per a una escola de clown doncs és bo. I tot el que siga dins d'un poble tindre una escola de clown que tot l'any estan venint així alumnes i alumnat en general als cursos de l'escola, doncs això també quan arriba a la mostra és públic. A través del clown intentamos trabajar cosas que tienen que ver con el empoderamiento de las personas y de los grupos. Entonces a veces tomamos temas que tienen que ver con la prevención de la violencia de género, otras veces con la mejora de la inteligencia emocional o de la expresión. Como el carácter que yo proyecto, amo lo que ves, no creo en el 90, 60, 90, amo mi pelo cano, esta es belleza natural, no se inventa. Amo como soy, así como me ves, mis rasgos, mi belleza, amo como soy. Hi ha una conferència que estan fent els hijos d'Augusto en els instituts que és Quien bien te quiera te hará reír, no? Perquè, clar, no pot ser que ho te faci plorar i a més, aquest tipus de missatges, per exemple, en gent adolescent arriba directament. Entonces, que si vas a una conferència típica de violència de gènere o violència contra les dones, el llenguatge no és el mateix, no arribes a tocar la closca, ¿no? La muestra hasta qué punto ha llegado a mí en mi interior, que yo hoy formo parte de un grupo de mujeres que és Dones Clown de Xirivella. Són persones de Xirivella, dones que desinteressadament treballen i quan arriba el moment ens deleiten en espectacles que són una delícia i que en definitiva visualitzen o fan visible aquest espai de la dona que cal reivindicar contínuament. Nosotros nos reunimos los lunes, 2 horitas de clase con Amaya Prieto, y la verdad es que nos lo pasamos muy bien, reímos, disfrutamos y luego pues preparamos alguna cosilla. Cuando tú creas un espacio de libertad en donde no hay juicio y en donde las personas pueden actuar desde su parte más auténtica, eso hace que al final confiemos cada vez más en nosotros mismos y que nos queramos un poco más. Al final la mostra jo crec que és un procés durant molts anys d'estima per la cultura, de generar
una llavor a Chirivella a nivel cultural. La muestra es un espacio y un tiempo de mucho disfrute porque es un lugar de encuentro. Te encuentras con un montón de payasos y de payasas que ves aquí porque los ves en el espectáculo, te encuentras con un público que de normal no ves, te encuentras con la ciudadanía, con que vas a un comercio y de repente hay pasteles en forma de nariz, o la de la òptica ha decorado todo el escaparate a la mostra. Els últims anys ha hagut una explosió en l'àmbit del comerç local. El comerç local s'ha agafat a la mostra com una aliança per a marcar la diferència. En principi és un festival modest, que acudís gent, se fa la mostreta, etc. Però a poc la repercussió a nivell de la ciutat de València i dels pobles de la comarca va ser gran. I això de pronto uno diu, oi, si això és Chirivella, si jo visc així, això és una meravella, i en la tele, i en la ràdio. La mostra té un reconeixement com a bé d'interès turístic provincial de l'any 2014 i a més recentment també va ser guardonada per l'Associació Empresarial d'Empresaris d'Arts Escèniques. L'aposta passa per, efectivament, que se noten que són 25 anys, perquè 25 anys és un exemple de molt de treball continuat darrere, de vèncer molts dubtes, sobretot els primers anys, què vol dir això d'una Chirivella pallassa, no? Un festival internacional de pallassos i pallasses en Chirivella, una població de 30.000 habitants, molt proper de València, i n'hi ha que ser orgullosos al carrer i celebrar aquests 25 anys i cridar que som ciutat pallassa. I el repte és que quan ho cridem, s'ho cregam i la gent que encara està ahí, que s'ho està pensant, que evidencia, que estigui orgullós, que senta la mostra pallassa com a un element propi de Chirivella. Crec que durant aquests anys de la mostra la paraula pallasso com a insult s'ha reduït clarament. I penso que la mostra, evidentment, té molt que veure en això, perquè totes les persones que any rere any estan gaudint de la mostra, evidentment ja tenen una altra perspectiva de la meravella que és el món del clown i de tot allò que representa, que és, en general, l'essència del ser humà, el millor i el pitjor, però sobretot, la tendresa i les ganes de ser millors i de gaudir de la vida.